La selecció andorrana de futbol continua amb la preparació de la pròxima fase de classificació del Mundial. Després del partit amistós del passat dijous 26 de maig contra Azerbaiyán, els andorrans de Koldo Álvarez de Ulate s'enfrontaran a Estònia el pròxim 1 de juny a les 18 hores de la tarda a Tallinn. Pensant a la preparació del pròxim Mundial de Rússia, dimecres enfrontarem la selecció d'Estònia, que és una vella coneguda amb qui va començar la nostra història i que, bueno, a poc a poc anem jugant partits, anem lluitant contra ells i anem a poc a poc millorant i aviat arribarà una satisfacció contra ells i espero que sigui aquest dimecres, no? Les diferències, pues, en la competitivitat que hi posem en aquesta mena de partits es van reduint i esperem dimecres treure un resultat positiu i si pot ser una victòria davant dels estonis. És un partit molt important per poder guanyar minuts i poder arribar amb la millor confiança contra, bueno, el premundial. És un partit per guanyar físicament, arribar amb la màxima moral possible i per guanyar confiança i poder competir. Bé, doncs encarem una setmana amb dos partits internacionals, una setmana per poder competir, per poder preparar doncs la següent fase i doncs aprofitarem aquests dos partits per veure doncs gent jove i treballar doncs conceptes que ens interessen doncs de cara a la següent fase. Ara amb Estònia, rival complicat, rival doncs molt competitiu, en la qual doncs tenim doncs l'avantatge des que ja hem jugat dues vegades amb ells doncs en anteriors fases. I res, doncs preparem el partit de la millor manera per poder competir amb les màximes opcions per poder treure un bon resultat.